estem. Bé, molt bé. Sí. Bé. Ens trobem aquí en aquest estudi, la sala de màquines, on acostumes a treballar. Dèiem, així anunciàvem, aquesta entrevista del teu nou treball de música electrònica d'autor, i definíem d'aquesta manera. Com, què creus que hi ha darrere d'aquest nou treball d'estudi que he tingut així? Bueno, aviam, hi ha una mica de rebel·lió, perquè en aquest tema bueno, vaig tenir que prescindir de l'estudi durant un temps, per una circumstància d'aliena a mi, i es va fer de tota manera molt nòmada, no? Vaig fer-ho amb aparells que tenia més mòbils, a llocs com un autobús, a un banc, i és una miqueta doncs, més agressiu que la resta que he fet sempre. De fet, s'ha comparat, no? Els treballs que havies publicat ja el 2014, el 2015, altres treballs però més intimistes, i ara hi ha una força que surt i diu, tots a ballar gairebé, no? Sí, sí, és, ja et dic, com comentava abans, és poder, dins de la incomoditat, no, sortir de la zona de confort, m'ha donat una mica fer aquesta agressivitat per dir-ho d'alguna manera, no? Seria això. Hi ha un relat que tu insinuaves ara mateix, sota el títol d'aquest treball, el treball musical que hi ha d'aquestes dues composicions, d'aquesta guerra no escrita, d'amor, odi, entre les màquines i les persones, no? No les volem, les necessitem, no ens volen, però les fabriquem, no? Com va això? Sí, aviam, és això, no? Un matrimoni com de conveniència, no? És una cosa que necessitem unes altres, no? I de fet, bueno, també he pogut fer el que és el títol de l'EP, per voler també fer no només això, sinó un tribut a el que és també la bellesa que això comporta, no? Des de, bueno, des dels anys 80, inclús més avall, fins a dia d'avui, fins a arribar al Big Data. Ara ho miràvem, el dissabte passat es va fer la presentació a la Societana de Brewery, de Sitges, en la qual va poder assistir a un concert de música electrònica, i a mi m'agradaria que poguéssim explicar els dos perquè a més jo em dic el concert, perquè era una actuació amb veritables instruments de la taula. Sí, aviam, molta gent es pensa que l'electrònica va relacionada amb el DJ i com bé comentes és un concert, ¿vale? Perquè clar, com podeu veure aquí, són instruments, no? Són sintetitzadors, cadascú amb una funció i tot això es comunica doncs, a partir de software i també hardware. Hardware, com et deia, són els sintetitzadors i tot combinat doncs, es du a terme el concert o la performance, com vulgui dir. L'altre dia, precisament, el que veiem en l'actuació no era la típica actuació de DJ on es ve la música feta, sinó que realment el que semblava és que portes una partitura, no sé si al cap o la portaves davant amb una mena de reel, sí, o en el cap, on en cada moment doncs, es van incorporant aquests instruments que ara m'explicaràs què són. Sí, bueno, a veure, és una mica complicat així de tema tècnic, però... Sense ser molt tècnics, que no és cap lliçó, però una mica, perquè si algú ens està veient que no ho tracti, perquè el que ja ho tingui ja ho sap sobradament de què és, quin és cada aparell i quina funció pot tenir, però les persones que no estem tan acostumades ens agradaria saber. Sí, bueno, ja et dic, aviam, la base pot ser tot des del que és una targeta de so, ¿vale? Que és, diguéssim, la mare que porta amb el software, i a través d'aquí es comunica amb un llenguatge de màquines que es diu MIDI. A través d'aquí o bé es pot sincronitzar o es pot anar tocant també manualment. I vas escollint cada un dels instruments, per exemple, aquí aquest a la teva esquerra, no? Un teclat que l'identifico sí. Fins i tot jo. Sí, aquest l'identifico fins i tot jo. No sé quins sons és capaç de fer aquest teclat. Bueno, aquest re, perquè simplement això controla el que és el software. ¿Vale? És un controlador, ¿vale? Aquest no té l'opció de sonar nativament, sinó que envia missatges a un software, ¿vale? Que es diu plugin, en tema una miqueta més tècnic. Llavors això envia aquests missatges MIDI, que us deia, i fa que el software soni. I davant, què tenim? Aquest quadrat. Això, bueno, això és un instrument electrònic que bueno, japonès va fer Yamaha, ara no me'n recordo el nom del dissenyador, però això sí que té l'autonomia de sonar per si sol. Vale? Té part de sintetitzador, té un munt de capes, un munt de sons, o sigui, es podria fer completament una cançó amb aquest instrument. I després d'aquí no sé si és la mare, el pare, o la mare i el pare i la mare. No, la mare és això d'aquí. La mare és aquesta. La mare és això d'aquí. Això controla el software, vale? I a través del software doncs, seria com un multipista de tota la vida antic, vale? Però transformat a software. Llavors a través d'aquí doncs, connectem tots els sintetitzadors i es va mesclant, es va fent tot. Clar, jo que veia l'altre dia que fèiem el concert precisament és que aquesta actuació tu en aquell moment reproduïes els temes que anaves fent, no? Sí, correcte, així ho feia. A través d'aquí doncs, ho vas movent tot i va sonant. I entrem hem estat amb el cos, amb l'ànima d'aquest so,
quin so electrònic estem escoltant en aquest moment, per exemple? Quin estil? Aviam, per lo que sona el BPM, que vol dir la velocitat, podria ser un tecno més orientat a la pista de ball. Però clar, no, jo a la meva música no li poso una etiqueta concreta. Vale? Jo faig una música una miqueta d'autor, que es diria, no? No agafant-se a cap gènere, no? O sigui, global. Aquesta globalitat que permet també, suposo, fusions amb diferents altres estils. Sí, no? Correcte. Aviam, jo sóc una persona que vaig néixer a finals dels 80, pensa que estic molt influenciat per Kraftwerk, per molts grups, de fet molt, o sigui, artistes de tot tipus, des de electropop fins a techno, i clar, tot això he anat aprenent, no? Escoltant, aprenent, influenciant-me, i a través d'aquí doncs, jo crec que també és una mica el que sona a mi de dins. Les persones que han conegut la teva o els teus treballs anteriors i ara topen amb el nou treball o a l'inrevés, quines diferències creus que més grans poden trobar? Home, que com ho comentàvem al principi, és un tecno molt ballable, no? Normalment sempre m'he ficat més endins de lo que són les atmosferes més cinematogràfiques, poder. I també, com m'ha comentat més rebel·lat i tal, doncs he volgut fer una mica un gir, no? O sigui, mai m'agrada repetir el que ha sonat a l'anterior treball. Llavors és una miqueta una manera, ja et dic, de desmarcar-me de lo que és l'anterior. Potser més íntima abans i ara més rebel, també. Correcte, sí. Això ho fa l'experiència musical o la vida? La vida, perquè al cap i a la fi el que és Omega de B és un reflex de mi mateix, ja, no? Llavors, és, a través d'aquí ho transmeto així. D'alguna manera també hem comentat en alguna ocasió aquesta reivindicació de la música electrònica del techno com un element que no és només associat a la nit, a la festa, dèiem alguna vegada hem parlat, que també era esportista i practicant de deporte. Sí, sí. I què opines d'aquests festivals electrònics que es fan a migdia o durant tot el dia amb tota la família? Què et sembla aquesta iniciativa? No, em sembla perfecte perquè és una cosa que ja el que és la cultura ja està agafant, no? Perquè clar, una cosa que sigui apta per tots els públics ja deixa una mica fora, diguéssim, aquest no sé com dir-ho, no? El San Benito, que se li diu en castellà, no? Que se li penja algú, no? Doncs d'aquesta manera jo veig que ja a poc els nens també, petitets i tal, van agafant la música electrònica com el que és, no? Un fet cultural. Un fet cultural que també és capaç de ser reivindicatiu. Sí, totalment, totalment. En aquest moment, què creus que és el que més demana el públic de la música electrònica? Uf, és una pregunta difícil. Ja. Bueno, si podem contestar alguna cosa. O què t'agradaria tu que demanés? Bueno, a veure, a mi el que m'agradaria és això, que escoltin discursos que la gent, com en el meu cas, no, artistes com jo, que no ens agafem a uns gèneres concrets, doncs ens escoltin, ens vinguin a veure i entenguin una miqueta també el que és aquest discurs que deia. Probablement la pluralitat o la diversitat sigui el que més públic pugui atraure, no, d'aquest tipus de música. Sí, aviam, festival de tipus com el Sonar i això és el que més, diguéssim, estaria enfocat a això, però com comentaves, els vermuts, molt les pícnics que estan fent, jo crec que a la llarga esdevindrà un públic més gran, ampli. Sí, molt més ampli. Digue'm, per aquest públic més ampli o més reduït, però aquelles persones que vulguem escoltar la teva música, ara has publicat en aquest nou segell, allí per Sandy, no? Si no m'equivoco. Sí, sí. Com es pot, on està, on la podem trobar? Bueno, aquest treball s'ha fet només en digital, vale? Llavors es pot comprar des de totes les plataformes, com poden ser iTunes, per la gent que utilitza més Apple, Play Store, crec que és la de Google, també per streaming Spotify, Apple Music... I que es pot sentir i es pot comprar també. Correcte, es pot comprar també el que és el Bandcamp del segell, que és una plataforma de distribució que ofereix també aquesta plataforma per compra, per venda, o sigui, una miqueta... Sempre en aquesta línia que s'està movent ara dins de la indústria on és més propera a la autodistribució o l'autoedició dels artistes i dona més proximitat al públic també, no? Sí, a veure, gràcies a internet tot això ha fet un boom, gent que abans no tenia pràcticament pressupost, en el meu cas, no? Jo soc una persona que ha començat de res, no? Gràcies a totes les línies que ens ha donat lo que és la xarxa. I a través d'aquí he conegut artistes, he conegut gent, he fet contactes i doncs, tot això acaba arribant a bon port, no? Doncs Adrià, Omega, si et sembla, ens acomiadem pujant una miqueta al so, vale. I gaudim una mica d'aquesta experiència electrònica amb tu. Perfecte, gràcies a vosaltres.
Thank you.